feina personal sempre tiro en pel·lícula i des de fa ja bastant tiro en mig format, perquè el tema del Nice to Meet You era tot en pas universal i a vegades el canviar de format t'obliga a canviar de forma de treballar. Jo la tàctica que tinc, primer, que la forma de fer fotos d'aquesta manera és molt menys agressiva que estar fent així. Perquè així t'estic apuntant, ja ho diu la paraula, apuntant. En canvi, d'aquesta forma estic mirant i tal. Jo ja t'he vist, tu amb la família o el que sigui, llavors me'n vaig cap allà i sempre la mirada la tinc a darrere teu. Vaig mirant, inclús a vegades faig com... em molestes una mica, miro tal... Faig la foto, aixeco i segueixo mirant a l'infinit. Clar, la gent a vegades et veu, a vegades no et veu, miren a darrere, no sé, però ja segueixen el seu rotllo. Mai contacte visual, perquè en el moment que fas contacte visual aquella persona entén que li estàs fent fotos a ella. Canvio el rodet, no sé què, mesuro la llum, torno a mirar així a l'infinit, pum, pam, faig la foto, segueixo mirant allà i me'n vaig. Aquesta càmera i aquesta forma de treballar em va molt bé per poder fer aquests projectes. Perquè és que si no, amb les grosses, amb les Nikon o amb les Canon, la gent ho veu que és una càmera més de premsa, i ja diuen... I sobretot el que la gent diu és ¿pa què tele és? Clar, jo no els explico el meu rotllo, perquè no tenen per què entendre. Els explico alguna que sigui... Pues no, es un reportaje sobre la crisis que hay ahora y los españoles de vacaciones. Algú agafa una notícia que ja hi ha al aire y ahora que ya medusas. No, pues estoy haciendo unas fotos para el diario del tema de las medusas y de cómo la gente sigue viniendo a las playas. Algo que la gent digui, ah, vale, i els deixes tranquils.